Durant generacions hem mesurat l'èxit d'una empresa amb una única mètrica, el balanç financer. Ens han ensenyat a mirar què guanyem, oblidant la pregunta més important: com ho guanyem? L'economia del bé comú és un model econòmic global que posa al centre una bona vida per a tothom en harmonia amb el planeta. Una transformació basada en 4 valors clau: dignitat humana, solidaritat, sostenibilitat ambiental i transparència. Això no és filantropia, és gestió de precisió. L'economia del bé comú ofereix una eina de diagnòstic auditable, la matriu del bé comú, un sistema que avalua mitjançant 20 mesures d'anàlisi la relació de la teva empresa amb els teus proveïdors, empleats, clients i comunitat. Una auditoria rigorosa que puntua fins a un màxim de 1.000 punts l'impacte real de la teva activitat. Un segell que es tradueix en valor de marca i en un reconeixement avalat pel mateix Comitè Econòmic i Social Europeu. Aquesta metodologia, recolzada per un moviment global de més de 4.000 membres actius, s'està convertint en el motor del teixit local. Castellar s'està movent per ser un referent d'aquesta transició, perquè l'economia del futur no es dissenya des de la distància, es construeix des de la proximitat, impulsant l'activitat regional i el teixit industrial que fa bategar el nostre municipi. Perquè una empresa és molt més que una xifra de facturació. Són les persones que en formen part, els veïns que confien en tu i el llegat que deixem a Castellar del Vallès. Cooperar per créixer millor. El futur no s'espera, es dissenya. Transforma l'economia. Suma't al bé comú.